Eh? Ei, ei! Veus algú pel carrer? No. Pareix que m'he trobat unes claus. Escolta. Què estàs fent? Estàs furtant eixe cotxe? Fes-me un lloc. Deixa que jo conduïsca esta meravella. Anem! Els gats no sabeu conduir! No tens ni puta idea! No has vist ese cotxe? Tranquil, sé fer-ho. Conduís com un corb. Ei, no corregues tant! Un home! Anem a matar-se! Calla, Ralph, vols tancar la boca? I és prou fotut que ens traslladen ací com per a sentir-te tota la nit. He de fer la volta, et veig ací en una hora. Una hora. I Ralph, vés amb compte, per favor. Sí, però Harlem... No tan de pressa! Compte, encara no vull morir! Harlem? Sé el que estic fent. Les úniques cares que es veuen entre esta gent són les nostres. A estos l'únic que els meus són els ulls. Això no m'agrada gens. Pareu, pareu, pareu! Mira, el cabró del policia! Tranquil, tranquil, mantinc la calma. Vaig a foradar-te el cap! Señor con vida. Para d'ací, Marc! Compte! Vols calmar-te? Sé el que faig. I una merda! Duque, m'has salvat la vida. Merda!